Promoure l'esperit emprenedor i la creativitat de l'alumnat d'escoles ubicades en territoris rurals. Amb aquest objectiu, 7 escoles del Baix Ebre i el Montsià han participat en el projecte de cooperació FER.cat. Al llarg del curs, l'alumnat de cicle superior ha treballat des de zero diversos projectes que, aquest dijous, s'han presentat en la Fira de Futurs Emprenedors Rurals a les instal·lacions del Consell Comarcal del Baix Ebre. És un projecte que intenta difondre els valors positius de l'emprenedoria entre els xiquets de 5è i 6è de primària, i ja fa uns anys que dura, i una de les coses que fan els xiquets és un projecte, i venen aquí a la fira a presentar-lo. Es tracta de projectes de tot tipus, ja que la iniciativa vol incentivar la imaginació de l'alumnat. I són projectes de tot tipus. El que intenta el programa, la unitat didàctica en si, és de promoure la creativitat i la imaginació dels xiquets. I a partir d'aquí, tot allò que comporta també la creació d'un projecte empresarial de zero, des del treball en equip, la rigorositat en el treball, l'esforç, la comunicació... En la Fira de Futurs Emprenedors Rurals hi ha participat uns 140 alumnes que han presentat fins a 26 projectes.